una manera de fer el compte enrere dels dies que falten per Nadal al món. És el dia que menjar xocolata i ensaïmada després de la missa del gall. El sap de la Sibil·la i després anam a prendre una xocolata calenta per celebrar-ho. Oh, o sigui que això del rem no és perquè va néixer Jesús. No, realment no, però en certa manera sí que pot practicar. Però el raïm es va començar a menjar perquè un any em va sobrar tant que no se podia vendre i es va dir que era senyal de bona sort. I com que era un aliment molt bo, molt especial, es va dir que només es menjaria una vegada a l'any i es va triar que fos Nadal per celebrar aquesta gran festa. Saps que en saps de coses, padrí? Ah, és que tenc molt d'any, jo! I les cançons? Per què cantar Nadal és per Nadal? La paraula ja ho diu, Nadal és per Nadal. Són cançons en temps de Nadal.